Hola, em dic Clara Alegret, soc dietista nutricionista d'aquí de l'Hospital Sant Joan de Reus i us volíem donar uns consells de com enriquir l'alimentació després d'un ingrés. Nosaltres els consells que els donem és per intentar introduir aliments que tinguin més energia i més proteïna, però que siguin saludables. Doncs sobretot els recomanem que facin petits àpats al llarg de tot el dia, però que aquests àpats no tinguin molt de volum, sinó que en tinguin poc, que siguin petitons, però amb molta càrrega nutricional. Llavors, a nivell energètic, és a dir, per aportar més calories i més energia en aquests plats, els donem alguns consells, com pot ser, per exemple, enriquir amb el que seria l'oli d'oliva, amb el que seria farina de fruits secs, ja que els fruits secs sencers, quan els posem a la boca, costen molt de mastegar i donen molta sensació de plenitud. Els donem el consell de triturar-los, fer com una farina i aquesta farina poder-la utilitzar per enriquir diferents plats. Després, un altre aliment que utilitzem és tota la família dels farinacis, com poden ser el pa, la pasta, les galetes, els cereals, i també poder-los utilitzar per enriquir aquests plats habituals. Posem un exemple. Imagineu-vos que fem un puré de verdures, doncs amb aquest puré hi podem afegir aquesta farineta de fruits secs, hi podem posar un bon raig d'oli d'oliva, verds extra si pot ser, i a més hi podem posar uns crostonets de pa. Tot això farà que amb poc volum tinguem molta més quantitat d'energia en un sol plat, la qual cosa no donarà una sensació de plenitud, sinó que de seguida ho tindrem gol avall i a més, des d'un punt de vista nutricional, molt més enriquit. Una de les altres mancances que ens trobem en aquests pacients no només és des d'un punt de vista de pes i aquest enriquiment energètic, sinó la pèrdua de massa muscular que tenen després d'un ingrés molt llarg. Quins aliments tenim a nivell proteic saludables i que podem enriquir en aquests miniàpats que dèiem que hem d'intentar enriquir al màxim possible? Doncs tenim, per exemple, tota la vessant dels làctics, podem utilitzar iogurts proteics, que ara n'hi ha moltíssims al mercat, podem utilitzar formatges, podem utilitzar també cremes de llet, nates, i això, amb poc volum, tenim molta energia i també molt de contingut en proteïna. Després, altres aliments que no haurien de faltar als plats principals, com són l'esmorzar, el dinar i el sopar, haurien de ser proteïnes d'origen animal, com poden ser la carn, el peix i l'ou, amb unes quantitats mínimes, i després també podríem anar cap a la part d'origen vegetal, com podrien ser les llegums, el tofu, el seità, la soja texturitzada, que també podrien ser aliments que podríem introduir en aquests plats amb un alt valor biològic en quant a nivell de proteïnes i farien aquesta funció d'intentar enriquir des d'un punt de vista proteic per ajudar a sintetitzar millor el múscul que hem anat perdent al llarg de l'ingrés. Des d'un punt de vista proteic, que l'enriquiment aquest que dèiem per intentar millorar la sintetització proteica del pacient que ha estat enllitat durant molts dies, un exemple us podria dir de, per exemple, fer una truita a la francesa, on hi posem un extra de clara d'ou. En aquest extra de clara d'ou tindríem aquest extra de proteïna també, i si a més dintre d'aquesta truita hi poséssim algun altre aliment, com podria ser, per exemple, uns dauets de pernil salat, una miqueta de formatge, hi podríem també posar unes llegums, hi podríem posar algun aliment d'aquests que hem dit ric en proteïna, doncs amb poc volum, que és el que dèiem, amb la mateixa quantitat tindríem afegit dins un extra d'aliment, la qual cosa nutricionalment al pacient li aporta molt més.